jo crec que una dona que tria de forma voluntària no tindrà fills, eh, jo crec que no a soles no és egoista, sinó que és sumament responsable. El que ens sembla egoista és la postura d'una dona que es veu forçada per la pressió social o perquè pensa que eh, el seu estatus en la societat eh, serà millor o serà més respectada si té fills, eh, fins i tot pensant que la seva gana o la seva voluntat de tindre fills no és verdaderament autèntica o, o a lo millor sense estar segura de si podrà cuidar-los i atendre-los eh, de la millor manera possible. Això sí que crec que és irresponsable i podríem dir que egoista, però no en absolut la persona que voluntàriament tria no tindre fills. Em preguntaves després per l'adopció. Eh, clar, és que això és la que jo considero l'opció verdaderament altruista. Al cap i al fi, eh, la maternitat, com també eh, comenta en el meu treball, eh, no és eh, únicament la maternitat biològica, pot ser també la maternitat per adopció, eh, per supost, eh, la, la importància eh, de la maternitat no és el fet de eh, concebir, gestar i parir un fill, sinó realment el, el fet de decidir que vas a dedicar eh, part de la teua vida a que una altra persona siga persona, no? Ah. I, I per tant, jo crec que el fet d'adoptar a un xiquet o a una xiqueta és el, el millor o el, o el més alt acte d'altruisme que, que, que poden que podem considerar en relació amb la maternitat. Mm.